Hola a totes, el meu nom és Olga i sóc estudiant del grau en Bioquímica i Ciències Biomèdiques a la Universitat de València. Com a part del meu treball de fi de grau, em trobo participant en un projecte de divulgació, conegut com a Projecte Natura. En aquest vídeo explicaré en què consisteix el projecte, com hem treballat amb els alumnes i les conclusions a les que hem arribat. Les malalties neurodegeneratives es troben molt presents a la nostra societat i cal donar-les la importància que tenen. Aquestes malalties afecten el sistema nerviós central i presenten un gran ventall de símptomes, que comparteixen la majoria d'elles. Normalment, aquestes malalties s'associen a les persones majors i això fa que els més joves es despreocupen. Però en realitat, el que no saben és que hi ha diferents camins per arribar a desenvolupar aquestes malalties. I una gran quantitat de factors que hi participen, com són els factors genètics, factors ambientals o hàbits de vida. Durant aquest projecte, a les primeres sessions es van realitzar amb els alumnes de secundària i tenien com a principal objectiu entendre què són les malalties neurodegeneratives i quins mecanismes porten al seu desenvolupament. Això es va fer mitjançant un trivial per equips, en el que cada equip es corresponia amb una malaltia neurodegenerativa. En la tercera sessió es van presentar les malalties neurodegeneratives més prevalents a la nostra societat i els diferents factors que afecten al seu desenvolupament. Per això, van fer servir un joc de cartes, on trobem diferents personatges que corresponen a aquestes malalties. L'objectiu principal d'aquest joc de taula és que els personatges no arriben a l'etapa més desenvolupada de la malaltia i s'utilitza com a mostra d'activitat de divulgació per a que els alumnes realitzin les seues pròpies. En les últimes sessions, els alumnes de secundària van proposar les seues activitats per a transmetre els coneixements als alumnes de primària i vam treballar en elles. Per últim, les activitats dissenyades es van portar al col·legi de primària i es va realitzar una gincana on els alumnes de primària van anar passant pels diferents jocs proposats. Mitjançant aquestes activitats, els alumnes han sigut capaços d'integrar nous coneixements sobre diferents conceptes relacionats amb aquest tipus de malalties i han entès la importància d'aquestes a la nostra societat actual. Moltes gràcies per la vostra atenció.